Els càmpings catalans no tenen rivals. Avui l'Associació de Càmpings de Girona-Costa Brava és la més important i la més potent d'Espanya. Compta amb 75 càmpings i 135.000 places d'allotjaments. Aquests càmpings són els que han rebut més guardons a nivell europeu per l'excel·lència en el servei, la relació qualitat-preu i, sobretot, les seves polítiques mediambientals. El 2022, la Ballena Alegre, a Sant Pere Pescador, ha rebut el Premi de Millor Càmping Sostenible d'Europa. Nosaltres vam començar ja l'any 96. Vam començar ja fent la separació de residus i hem anat evolucionant a poc amb tot, no? Un exemple, aquestes piscines estan fetes sense formigó, totes estan fetes amb resines i àrids. Llavors aquestes no han generat CO2. Llavors tenim una cosa molt curiosa, que nosaltres fem un premi, fem un sorteig als clients més sostenibles, els que més s'han estalviat i els regalem les vacances per l'any següent. Pioner en eficiència energètica, la Ballena Alegre ha estat guardonada amb un altre prestigiós premi per la innovadora campanya Vacances Responsables. Una manera de convertir el client en turista compromès. La diferència més important respecte als bungalows tradicionals és que, com a producció d'energia, nosaltres estem produint energia constantment. Aleshores, quan tu vas a la platja o vas a la piscina i no fas servir aquest bungalou, aquesta energia no es desprecia, sinó que la fem servir altres clients o potser va al forn i estan fent barres de pa amb l'energia que està produint aquest bungalou. Un plus, un valor afegit que no és casualitat. El sector del càmping gironí ha fet una aposta de sostenibilitat a final dels anys 90, com ens ho explica el president de la Federació de Càmpings de Girona i de Càmpings Catalans. Avui el turisme o és sostenible o no és, i volem continuar liderant el turisme sostenible a aquest país. Hem reduït el consum d'aigua més d'un 50%. No? Portem molta feina feta. No? En aquest moment parlar de feines com recuperació d'aigua de piscines, d'aigua de dutxes, utilitzar aigua regenerada per reg, coses d'aquestes per nosaltres ja són habituals. No ara precisament que hi ha la sequera, sinó que realment també és un tema de sostenibilitat ambiental i econòmica, no? Perquè el fet de reduir el consum també estem reduint la despesa. No? Els càmpings de la Costa Brava són una gran indústria turística. Generen 8,5 milions de pernoctacions l'any. Els ingressos anuals en l'allotjament se situen en els 149 milions d'euros i 26 milions en serveis. Un impacte brutal.